Tarragona Capital, està molt content de presentar-se per primer cop a les festes d'aquest entranyable barri de la part alta tarragonina, la Baixada de Pescaderia i el carrer Cos del Bou. I per a tal ocasió hem triat el bo i millor del nostre repertori, esperant sigui del vostre agrat i que ens ho passem tots bé, vosaltres i nosaltres, passem tots una ballada agradable, que és del que es tracta. I ja sense més preàmbuls, anem a començar la nostra actuació. I la primera manera que interpretarem ens parla d'un capità de la Marina Mercant que tenia fama de ser bastant bon capità. El que passa és que tenia un petit defecte, que sempre anava de costat, i no precisament perquè tingués un defecte físic. Per tots vostès, Salió de Jamaica. Pues ho pregunten tot, i per què no m'hi portes, i totes aquestes coses, no?
Llavors era un pare que tenia una barqueta i el nen petit de 4 o 5 anys, i li preguntava, papa, quan me portaràs a la barca i tal, igual. I li preguntava cada dia, cada dia, cada dia. Fins que arriba un dia que el pare el porta a la barca. I una vegada abans de pujar a bordo, el pare li diu, mira noi, avui a l'ofici en un dia no te'l podré ensenyar, això amb el temps ho aniràs aprenent. El que sí que et vull que et quedi molt clar quan vagis amb la barqueta tu sol navegant és que quan vegis calma no te'n fies del tot, perquè no et pots enfiar de la calma perquè és mare del temporal. Per tots vostès, quan jo tenia pocs anys, ens espera.